El CEBAT Festival, que se celebra el primer cap de setmana de novembre a Sabadell, ha canviat de format. Les mesures de prevenció de la Covid han obligat a l'organització a cancel·lar la programació nocturna. Això vol dir que els grups com la Pegatina, Orquestra Diversiones Miquel del Roig o la banda Padilla no podran actuar. Aquests concerts, que es plantejaven com a multitudinaris, s'anaven a celebrar a Fira Sabadell. Actualment, els organitzadors no han vist compatible poder celebrar aquests concerts i alhora mantenir les mesures de seguretat. Per contra, s'ha volgut reforçar el CEBAT Family, que allargarà el seu horari i se celebrarà des de les 11 del matí fins a les 11 de la nit. Els més petits podran gaudir, tant dissabte com diumenge, del grup de versions Fugados Kids, com també d'un munt d'activitats. Pel que fa a les més de 300 entrades que ja s'havien venut pels concerts de nit del CEBAT Festival, els organitzadors ja han assegurat que retornarà tot l'import. La resta d'entrades ja es poden comprar a la web del festival.